Anem a fer un Hosanna. Hosanna és un himne com això de que, no, que pots alimentar aquesta energia d'anar més cap amunt amb l'amor. Pues aquesta és una pregària per demanar que tothom en aquesta vida, tothom en aquest món que està aquí ara, en aquesta vida, tingui tot el que ell necessita. Hosanna.